llegir l'exposició de motius. El sector del comerç, i especialment el xicoter comerç, està travessant una situació crítica. La caiguda de les compres derivades de la crisi sanitària provocada per la Covid-19 preveu el tancament de fins al 30% del comerç en la comunitat. Una situació en la qual molts dels establiments que continuen oberts albiren amb incertesa dels mesos futurs i fins i tot fins entrat l'any vinent, el 2021, amb la reactivació o no de les festes tradicionals del nostre territori i l'arribada de possibles turistes nacionals i internacionals que puguen reactivar l'activitat comercial. El comerç valencià representa el 12% del PIB de la nostra comunitat. De fet, la contribució de l'activitat comercial en el nostre territori és superior que la mitjana espanyola. Això es materialitza en la contribució d'afiliacions a la Seguretat Social, que és un punt per damunt que en el conjunt d'Espanya. De fet, l'any 2019, els registres en el règim especial de treballadors autònoms de la comunitat superaven les 60.000 afiliacions, la qual cosa suposa quasi un 30% del total d'autònoms en el nostre territori, representant així un major volum d'empreses minoristes en el nostre territori en comparació amb el conjunt del territori a nivell nacional. Per tant, un sector més que és rellevant dins del nostre territori al qual, ara més que mai, és imprescindible que es destinen tots els recursos possibles des de l'administració pública per intentar pal·liar els perjudicis econòmics que està provocant la pandèmia. En aquell sentit, el comerç valencià necessita d'una font de finançament addicional per part de la Conselleria competent en matèria de comerç, finançament que ha de concretar-se en polítiques econòmiques concretes i focalitzades en la reactivació de la compra i que promoguen el consum en el comerç minorista de la nostra comunitat. Per tot l'anteriorment exposat, presentem les següents propostes d'acord. 1. Instar a la Conselleria d'Economia Sostenible, sectors productius, comerç i treball a elaborar un pla específic de reactivació de l'activitat comercial detallista a la Comunitat Valenciana, atesa l'especial vulnerabilitat del sector davant de la Covid-19, creant en el si d'aquest pla un bo d'incentiu del consum que reactive les compres en el xicoter comerç i suposa un percentatge de finançament públic sobre el total de la compra en l'establiment per part del consumidor. 2. Que des de la Direcció General del Comerç, Artesania i Consum, les entitats més representatives del xicoter comerç en la nostra comunitat i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies s'elabora una taula de treball en el si del pla específic per a la reactivació de l'activitat comercial minorista on s'estudia des dels municipis la realitat del comerç local i s'elabora un full de ruta per a planificar un creixement sostenible del comerç en l'àmbit de les localitats del conjunt de la Comunitat Valenciana. Tercer, que del grau de compliment d'aquesta resolució s'ha donat les Corts en un termini de 3 mesos. És cert que encara que s'està fent campanyes, s'està donant moltes facilitats al comerç local, però pensem que tota ajuda és bona i donar visibilitat per part del grup de Ciutadans municipal i per part del grup municipal a nivell autonòmic també s'està intentant incidir en aquesta qüestió de l'elaboració del pla com indicat en les propostes d'acord.